Bon dia. Donarem inici al ple ordinari. El primer punt de l'ordre del dia és aprovació de les actes de les sessions anteriors, concretament el ple extraordinari data 15 de juny, el del 26 de juny i l'urgent i extraordinari del 26 de juny del 2019. Algun comentari? No? Doncs donaríem per aprovat. El punt 2 és donar compte dels decrets del número 1063 al 1674 de l'any 2019. Hi ha algun comentari a fer al respecte? No? Sí. Sí? Bueno, volia demanar informació sobre el decret 2019-1629 referent a la modificació de la jornada i horari laboral de juliol i agost. Si és de l'Ajuntament o... Perdó, la jornada laboral? Sí, fica referent a la modificació de la jornada i o horari laboral de juliol i agost del 2019. Vale, li farem arribar, jo no recordo vale, això. Gràcies. El punt 3 és donar compte de la informació del primer trimestre 2019 sobre el compliment dels terminis previstos a la llei 15/2010 de 5 de juliol de mesures de lluita contra la morositat. Passo la paraula al regidor d'Hisenda. Bon dia. Bé, com sabeu, el període màxim de pagament de l'Ajuntament és de 30 dies i el que diu aquest informe és que actualment la mitja està a 21 dies. Després hi ha un altre apartat que diu que hem de reportar a l'Estat les factures que porten més de 3 mesos sense abonar i no n'hi ha cap. En principi, aquí acabaria l'informe, molt resumit. Gràcies. Alguna pregunta? No? Passaríem al següent punt. Aquest és el 4, és aprovació, si s'escau, del règim retributiu dels càrrecs electes de les empreses públiques municipals. Aquí es passa la proposta per tal de fixar les retribucions que cobrarien els consellers que estiguin a les empreses, els regidors que estiguin dintre del Consell d'Administració, tant de l'empresa Nostra Aigua com de l'empresa Nostra Serveis. El mandat anterior les retribucions eren 250 euros a Nostra Serveis i 95 euros a Nostra Aigua, i el que s'ha fet és dividir aquest import a parts iguals per les dues empreses i quedaria l'assistència als consells d'administració a 175 euros a cadascuna de les empreses. Alguna pregunta o aclariment? No? Passaríem a votació, doncs. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Quedaria doncs el punt aprovat. El punt 5 és la d'assignar, si s'escau, les dues festes locals per l'any 2020. En aquest cas es fixen les quatre festes, les dues festes a cada un dels nuclis. En aquest cas, el 8 de setembre, que acaba en dimarts, a Mont-roig, i el 29 de setembre, que acaba dimarts, també a Mont-roig, Mare de la Roca i Sant Miquel, i el 19 de març, Sant Josep, a Miami, que acaba en dijous, i es fixaria el 24 de juliol, en comptes del 25, que acaba en dissabte, faríem 24 de juliol, festa local, Sant Jaume, divendres. Alguna pregunta? Aclariment? No? Passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Quedaria doncs aprovat per unanimitat. El següent punt és aprovació inicial, si escau, de la modificació puntual número 16 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de regulació de les instal·lacions de protecció de cultius en sòls no urbanitzable. Aquí el que es faria és una modificació del planejament en un àmbit concretament entre la riera de la Porcarola i la riera de la Pixarota, per tal, i amb una amplada fins a on arriba, tipus, no me'n recordo. A una protecció de 100 metres. Ho expliques tu, per favor? Ho explica el regidor.
Que arriba fins a l'autopista, autovia, i amb una protecció per part de la costa de 200 metres, per tal de poder instal·lar-hi proteccions per als cultius amb un tipus de xarxa que el que fa és protegir el cultiu de pedregades, de l'aire, d'animals inclús, per tal de la producció ecològica. Aquí se planteja una modificació en la qual es fan una sèrie de limitacions en quant al número d'hectàrees que es poden destinar i la distància que ha de tenir entre hectàrea i hectàrea. I a més també comentar que arrel d'una observació del grup de Junts que se va amb una frase, amb un punt de la norma que es preveu, que no deixava ben clar doncs, on es podia ficar, s'ha introduït aquesta observació per delimitar bé l'àmbit. I per una altra part també s'afegeix el que es va comentar a la comissió informativa del tipus de material per instal·lar, que això seria de la documentació que els hi han donat, el punt P, seria caldrà que cada projecte d'implantació d'instal·lacions de protecció de cultiu defineixi el tipus de malla que s'utilitzarà d'acord amb l'estudi d'impacte i integració paisatgística específic que els serveis tècnics municipals valoraran. Això és per evitar segons quin tipus de material s'instal·li. També comentar que qualsevol projecte que entri per aquest tipus d'explotació se'ls farà dipositar un aval per valor del desmuntatge de la instal·lació aquesta, per tal de que en cap cas es quedés doncs, aquest tipus d'instal·lacions al terme sense retirar. No sé si hi ha alguna pregunta. Sí. Del tema del cost de desmuntatge, vam parlar l'altre dia també, me sembla que va ser el Vicente que va proposar el fet de que hi hagi una revisió d'este cos cada X temps. No sé si ho heu tingut en compte. És que no ho he vist aquí. Sí. Vale. Gràcies. Sí, nosaltres voldríem demanar el següent. Nosaltres voldríem demanar que aquest punt quedés damunt de la taula per un major estudi, perquè creiem que el sector agrari es tindria que consultar, perquè avui sí que donem la possibilitat a un sector del municipi per fer una actuació de protecció de cultiu, però sí que hi ha moltes altres extensions que en un moment determinat poden necessitar un tipus de protecció que queden fora d'esquí. Per tant, crec que avui, i més a més, el bocí que es marca és on hi ha menys explotació agrària. Vull dir, és sòl agrari, però no està en un règim d'explotació tant com altres zones. Si avui aprovem això, a unes zones li donem la possibilitat de tirar endavant unes proteccions pel dia de demà o pel dia de llavors, i l'altre bocí de terme o d'actuació que s'hi està fent treball agrari, el deixem fora. Per tant, la nostra proposta és que es quedi, que s'estudi, que es faci una consulta al sector agrari real, perquè si tenim que anar tots a cultiu ecològic d'aquí uns anys, potser això es necessitarà no solament en aquesta part, sinó en l'altra part. Gràcies. Bé, aquesta modificació ve donada de l'interès per part d'una empresa per a l'explotació d'aquest tipus de cultiu, en un àmbit concret, i el que no impedeix aquesta modificació és que en qualsevol altre moment es faci una altra modificació en un altre àmbit diferent del municipi. El que intentem amb aquesta modificació és precisament en una zona que no hi ha pràcticament res de cultiu, hi ha l'interès per part d'una empresa per tal de recuperar aquestes terres i fer un cultiu i fer-ho d'aquesta manera. En cap cas l'equip de govern es tanca que en qualsevol moment
que hi hagi interès per part de qui sigui estudiar-ho i valorar-ho i aplicar-ho. Si es creu convenient, si els estudis per part de la Generalitat, que aquí hi ha estudis previs per part de la Generalitat que veuen positivament aquesta modificació, ho podríem modificar sense cap problema. Som conscients tots que el nostre POM va ja limitar molt el tema d'invernadero. És a dir, si un senyor necessita fer un invernadero perquè sigui viable la seva explotació, doncs no tindrà facilitats, sinó que més aviat dificultats. L'únic que estem plantejant és, ja que obrim i els cultius canvien i els procediments canvien, doncs tindrà la possibilitat tothom que es dediqui al món agrícola tindrà aquesta possibilitat. Jo crec que... com bé vostè diu, el POM, que ja té uns anys, va limitar una sèrie de coses i el que fem nosaltres ara és adaptar-ho a la situació, a la realitat actual, amb aquesta modificació. Però això ho podem tornar a fer quan convingui. O sigui, si es creu convenient per la necessitat de la realitat de les explotacions agrícoles d'aquests moments fer una altra modificació, es porta al ple i la farem sense cap problema. Yo una cosa, yo creo que es verdad que, como dices Ferran, hay varias zonas de cultivo en este municipio, pero esta parte en concreto también lo que se ha tenido en cuenta es que tenemos un pein de la madre de la roca y lo que tampoco se entiende es que de alguna manera dentro de ese ámbito lo que no se hace es que visualmente no se vea. Claro, si ampliamos esa zona de cultivo a esto que el día de mañana puede ser que el cultivo ecológico vaya más y como tú muy bien dices, los países de este municipio se tengan que adaptar a ese tipo de cultivo, pues claro, luego también tenemos que plantear el tema del impacto visual, que lo tiene. Entonces, claro, en el 2006 ya se quiso evitar eso, precisamente de que no se nos hiciera aquí media Almería, y esto de alguna manera es verdad que el 2006 ahora el cultivo... ginecólogo ecológico ha tenido aumento y es una manera de gastar dinero, pero claro, esta zona lo que se evita también es que desde la ermita no se vea ese impacto. Como dice muy bien el señor alcalde, siempre se puede ampliar, pero luego tendremos el valorar el impacto visual con ampliar la zona de terreno. Yo solo lo que planteaba es que todo el mundo tenga la misma oportunidad que se dedica en el momento a la actividad agrícola, pues de tirar adelante su empresa, su negocio, ya que bueno, pues ahora toca que ecológico, quien dice que estas mallas no las tenemos que poner en cultivos, yo sé, de alcachofa, de lo que sea, para poder tirar adelante en este sentido. Entonces, la idea nuestra era, respetando los pains, respetando todos los impactos paisajísticos, que quedase encima de la mesa, que se planteara, no sé exactamente cómo se formularía, por ejemplo, una idea sería que todo el mundo que demostrara que tuviese actividad agrícola en esa finca tuviese la oportunidad de pedir el hecho de hacer una protección adecuada a su planteamiento de negocio. Esto es lo que planteo. Sí, yo ho veiem bé, però crec que no cal per a aquesta modificació per valorar unes altres. O sigui, si es creu oportú i es porta una proposta d'un altre àmbit, s'estudia i fem el mateix procediment que ja tenim el camí agafat i es modifica i ja està. Jo crec que una cosa no treu l'altra. Nosaltres ni molt menys ens tanquem com a equip de govern a estudiar altres àmbits per tal de poder, ja sigui aquest tipus o un altre tipus d'activitat que requereix una modificació del POM. No hi haurà cap problema. Per part del grup d'Esquerra. Bé, bon dia. Només preguntar si existeixen, tal com enfoca el senyor Pellicer, algun tipus d'empresa que ha demanat protecció de cultiu i se li ha denegat? No, no ens consta. Bueno, val, gràcies. No. Per part del grup de Junts. Bé, nosaltres hem parlat amb els serveis tècnics d'aquesta incidència que ha hagut en el redactat, no? Com vostè molt bé ha dit, però ens queda ara un tipus de dubte, és a dir, quan en el punt P, no? Si els serveis municipals tècnics valoraran. Jo crec que s'hauria de deixar ben clar quin tipus de malla, sí. Color, perquè després pot ser que això pugui donar o obrir un ventall que sí, això... amplin, perquè això, com ha dit molt bé, no sé si... regidor això... Quico o Ferran, sigui això com un mar de plàstic. D'aquesta manera, el que fem és l'administració serà sempre qui decidirà quin tipus
Si ara fem aquí una relació del tipus material, color, potser està molt actualitzat en aquests moments i d'aquí a 3 anys queda desfasat. Aleshores, amb aquest redactat el que fem és que serà l'administració, els serveis tècnics, qui donaran el vistiplau i donaran l'okay del tipus de material. Sí, o sigui, es va valorar això que proposava, però clar, ens limitava molt més, perquè potser en 2 anys canvia i... I després, una de les preguntes anava amb la línia que ha fet el senyor Pellicer sobre si hi ha més gent interessada o hi ha altres àmbits que també es tinguin en compte. Després, a la comissió informativa, vam parlar de dos temes que per nosaltres és important, referent al tema dels abasts pel desmuntatge, és a dir, que hi hagi un control exhaustiu per part de l'Ajuntament, en aquest cas, que si se sap de primera mà que per el que sigui hi ha alguna explotació que s'ha abandonat, immediatament executar-lo perquè això no caigui en... I després l'altre punt és si ja havíem parlat amb els serveis de cadastre pel tema de l'IBI que vam parlar a la comissió informativa, si hi havia alguna cosa, estava estipulat un nou percentatge d'IBI o algun increment per aquelles explotacions. Tot i això, el que sí que es tindrà en compte que dintre de la revisió d'ordenances, el ple d'ordenances que es fa cap al mes d'octubre-novembre, es valorarà si això s'ha d'incloure, s'ha de tenir en compte. Si no hi ha més preguntes, passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Quedaria el punt aprovat. El punt 7 és afers sobrevinguts, no hi ha cap. I el punt 8 són mocions. En aquest cas, el grup d'Esquerra ha presentat dues mocions. Sisplau. Bé, sí, tal com diu, presentem dues mocions. Una per demanar l'adhesió a la campanya ciutadana de Rebrotem, en solidaritat amb la Ribera d'Ebre i les persones afectades pel recent incendi forestal, i una segona moció que defensarà el company Vilajosana per demanar el restabliment del servei d'atenció al ciutadà de la policia local a les oficines de la Casa de Vila de Mont-roig. Bé, pel que fa a l'adhesió a la campanya de Rebrotem, en dates recents la Ribera d'Ebre i les comarques limítrofs han patit un devastador incendi forestal. Per desgràcia, no és el primer ni l'últim incendi que afecta i afectarà el nostre territori, i aquesta fatal circumstància sabem que no és nova, cada any hi ha incendis, però el que sí que és una novetat és que gent de tot Catalunya s'uneixi per fer costat als afectats. Gràcies a un grup de pagesos s'han unit forces per gestionar aquesta solidaritat de manera transparent i eficient. La primera iniciativa ha estat rehabilitar una granja, la que va ocasionar més afectada per l'incendi, amb una campanya de micromecenatge que ha superat ja totes les expectatives. Considerem que des de Mont-roig del Camp és la nostra obligació mostrar-nos solidaris i compromesos amb els nostres conciutadans de la Ribera d'Ebre i fer-los arribar el nostre suport institucional. Per tant, mitjançant aquesta moció, el grup municipal d'Esquerra Més demana al ple adoptar dos acords. Expressar públicament i els seus promotors l'adhesió de l'Ajuntament a la campanya Rebrotem i manifestar el compromís d'aquesta corporació a col·laborar amb les iniciatives ciutadanes que es posin en marxa al respecte, fent una contribució econòmica a la causa. I després, a través dels canals de comunicació municipals, l'Ajuntament de Mont-roig del Camp difongui entre els seus veïns i veïnes la campanya Rebrotem i els insti a adherir-s'hi i també, evidentment, a col·laborar-hi. Moltes gràcies, senyora Arbonés. Per part dels grups, vol fer l'ús de paraula? No, per part dels Junts. Sí? A veure, nosaltres hi votarem a favor d'aquesta moció de partit que presenta Esquerra Republicana. Però ja el que acaba de dir la seva portaveu, clar, aquí no... Aquí vostè ha dit contribució econòmica, però aquí no ho fica en els acords i no sabem ben bé si l'Ajuntament col·laborarà econòmicament amb això o no, o només amb les campanyes d'imatge que faci a l'Ajuntament. Això pregunta-li a ella.
Sí. Bé, a la Junta de Portaveus va ser una de les preguntes, o va ser un dels debats a l'hora de defensar aquesta moció, i va ser un tema del que es va parlar. A veure, quan nosaltres en el primer acord de la moció diem manifestar el compromís a col·laborar amb aquest tipus d'iniciatives, és a dir, si nosaltres ens adherim a una plataforma en quant el seu objectiu principal és recaptar fons, vam dir que era gairebé una evidència que si l'Ajuntament de Mont-roig del Camp s'adhereix a aquesta plataforma, ho fa fent una aportació econòmica. Si nosaltres entrem a la plataforma aquesta, a la pàgina web, l'única forma explícita que hi ha per adherir-s'hi és fent una aportació econòmica. Potser no està explícitament posat això, però l'única manera de poder col·laborar amb les iniciatives ciutadanes, les iniciatives ciutadanes que s'estan promovent, és recaptant fons. Després també va sortir el tema de quina quantitat, no? Quina quantitat, de quants euros estem parlant, i això no va quedar definit perquè nosaltres pensàvem que si posàvem des del nostre grup municipal una quantitat econòmica, condicionàvem una mica fins i tot explicar el per què havia de ser aquesta quantitat i no havia de ser una altra. Ho deixem obert amb l'objectiu, doncs, que sigui una cosa de consens, i que tema de pressupostos, i suposo que aquí hi ha un tema financer també important a tenir en compte, que l'equip de govern haurà de valorar quina hauria de ser aquesta quantitat. No, sí, estem totalment d'acord amb això, no? Perquè el títol ja ho diu, no? De la campanya, si... d'adhesió a la campanya de ciutadania. No? Bé, nosaltres pensem també que està molt bé tot això de la solidaritat, de l'Ajuntament, de la ciutadania, però clar, que aquí que ha de fer més esforç són diputacions, és la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, i és l'Estat espanyol en el referent al tema de si declara zona catastròfica o no. Nosaltres també volíem fer una petita proposta, és que, per si... està bé que l'equip de govern o tots dos plegats la poguéssim recollir, referent a si, per exemple, en els dos events importants que hi ha ara al municipi, com són la Fira i com és les festes de Sant Jaume, doncs es poguessin ficar caixes de solidaritat, perquè, com molt bé diu la moció, la campanya ciutadana, que no sigui per internet i que sigui presencialment també, que puguin fer les seves aportacions. Gràcies. Sí, el barri baix. Sí, suposo que no només a través d'iniciatives privades, si podem considerar un barri de baix iniciativa privada, sinó que en aquells actes, no, organitzats a nivell municipal, hi hagin les recolectes aquestes. Sí. Si hi ha una iniciativa per part d'aquesta campanya, entenc que sí, no hi ha cap problema. Si venen i volen... clar, ficar, doncs, clar, jo crec que no ha de ser l'Ajuntament qui faci aquesta... No, sí, per això mateix, no, per part de l'Ajuntament, cap problema. Pregunta més, no? Sí. Aleshores, la quantitat econòmica que assignaran, suposo que hauran de valorar-ho, sí. I ens ho comunicaran. Sí. Sí, el que farem és una mica mirar quin tipus d'aportacions estan fent altres ajuntaments, la mida i tot això, i farem, doncs, una cosa que sigui just i equitatiu amb altres aportacions que estiguin fent. És el que se m'acudeix. Mirarem dintre de la plataforma o parlarem amb ells a veure si podem saber. Suposo que són públiques les aportacions. Mirarem i una miqueta amb la línia aquesta, doncs, farem. Però no, em refereixo que es poden veure, no? Qui les fa, això em referia. Doncs, bueno, en funció d'això ho farem, sí? Passaríem, doncs, a la votació. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovada la moció per unanimitat. I hi ha una segona moció. Bé, com ha dit, bon dia, primer que res, com ha dit la Irene, aquesta moció és per instar el govern municipal a restablir el servei d'atenció al ciutadà de la policia local a les oficines existents a la Casa de la Vila de Mont-roig.
Com els que éreu regidors l'anterior legislatura recordareu, el gener de 2017 el ple va aprovar per unanimitat, em consta, una moció del grup d'Esquerra Republicana que instava el restabliment del servei d'atenció al ciutadà de la policia local a les oficines de la Casa Consistorial de Mont-roig. Dos anys i mig després, gairebé dos anys i mig després, tot i que tenim constància de que s'ha habilitat l'espai físic i hi ha les instal·lacions informàtiques pertinents, no s'ha donat compliment a aquest acord de ple per raons que fins al dia d'avui desconeixem. Des del grup d'Esquerra Més volem reiterar la necessitat i la conveniència de recuperar aquest servei pels veïns i veïnes del nucli de Mont-roig, recordant, com tothom sap, que fa més de 10 anys que tots els efectius de la policia local del municipi es van traslladar físicament a les noves dependències de Miami Platja. Sembla evident que la presència continuada i propera dels agents de la policia local és un requisit indispensable perquè aquests puguin donar resposta a les necessitats de les persones que viuen en el nucli de Mont-roig. I, al contrari, l'absència d'aquest servei dificulta molt l'accés d'aquells ciutadans i ciutadanes, sobretot els que tenen problemes de mobilitat. Per tant, amb aquesta moció el que demanem és que es doni compliment a aquella moció ja aprovada el mes de gener del 2017 i que es garanteixi que, com a mínim, un agent de la policia local pugui ocupar aquest espai ja habilitat a la Casa de Vila de Mont-roig i que pugui doncs, millorar el servei, atendre i tramitar les denúncies, apropar la policia als ciutadans, satisfer les demandes dels veïns, inclús desenvolupant alguna funció administrativa d'assistència al públic i assistencial, s'informi i s'atenguin peticions, queixes i suggeriments, i també que pugui servir per gestionar els objectes i animals trobats i altres afers sobrevinguts. Aquesta és la proposta que fem mitjançant aquesta moció. Moltes gràcies per part dels grups. Algun comentari? Per part de Junts, algun comentari? Bé, jo ja reprenent el fil d'aquesta moció, ja que com es va parlar a Junta de Portaveus, es va parlar que, en aquesta moció que no hi havia personal suficient. Si m'equivoco, li agradaria que em rectifiqués, però a nosaltres ens arriba, volia fer-li dues o tres preguntes al regidor de Seguretat Ciutadana, si les pot contestar, referent a la policia. Què va lligat amb aquesta moció? És a dir, actualment, em podria dir quants agents de baixa hi ha al cos de policia? Y o sea, de memoria, pero creo que tres nomes. Tres o cuatro nomes. Sé que se incorpora esta semana, creo que ya se incorpora uno, pero en principio... No s'ha fet cap reforç per l'estiu en la... El problema és que estan... Qüestió d'ordre, sisplau. Jo, perdoni, senyor Chamizo, però jo crec que primer s'ha de substantivar la moció i després afegir-hi coses. És que estic defensant la meva postura de la moció. Estem entrant en altres temes. No, és un tema que va referit a la moció de la policia local. Jo dono la paraula als grups perquè facin les seves intervencions. Si després em vol rebatre, em rebatre. Ja està, però jo per lligar... Jo no li puc dir què ha de dir o què no ha de dir. Està parlant de les mocions i... Es parla que no hi ha personal per complir aquesta moció. Vull saber el motiu perquè no hi ha personal per complir aquesta moció i després donar la nostra versió. És a dir, no estic fent res que vagi fora del que és la defensa de la moció, o penso jo, eh? Després vostè podrà dir el que algú ho cregui convenient. Jo només volia saber perquè a la Junta de Portaveus es va parlar de que no hi havia suficient personal, no? I llavors volia saber si no hi ha personal és perquè estan de vacances o estan de baixa, per poder cobrir. Bé, nosaltres, i ara ja, que eren les preguntes que volia deixar clar abans de parlar de la seva moció, que tot anava lligat, a veure, jo em sembla que nosaltres el 2017, com ja molt bé diu aquí, nosaltres bé, hi vam votar a favor d'aquesta moció. El que passa és que pensem que la presentació d'una altra moció per fer complir una moció, pensem que no és el camí. Pensem que el camí que han de fer vostès és el que en principi estem fent nosaltres des de pràcticament les 20
propostes que van fer o 22 propostes que van fer l'any passat és reclamar-les a l'equip de govern o reclamar-les a secretaria. És a dir, si nosaltres hem de fer ara 22 mocions per reclamar el compliment de totes les mocions, pensem que no és el camí correcte. Nosaltres ja ens sembla bé que hi hagi aquesta persona ja de policia i de més i que faci totes aquestes feines. Ja hi vam votar a favor, però pensem que no és el camí correcte tornar a demanar algo en el ple municipal perquè es torni a complir. Gràcies. Per al·lusions, si vol intervindre el grup d'Esquerra. Sí, a veure, el que ha dit el senyor Chamizo és absolutament procedent, és a dir, però no sé, potser estic equivocat a l'hora d'entendre com funciona el debat d'una moció, que és que la moció, la resposta del per què es rebutja o no, crec que l'ha de donar el grup majoritari. I jo no, és a dir, el que es digui a la comissió de govern, a la junta de portaveus és una qüestió. La moció es debat en el ple. I per tant, els arguments en favor i en contra de la moció s'han de fer en el ple. Això és el meu criteri i no és cap cosa personal. Ara el que sí que és una cosa que m'ha sobtat, és a dir, el tema de si és correcte o no correcte presentar la moció, això és una cosa que decideix el nostre grup municipal. I nosaltres considerem que aquest tema té prou de rellevància com per tornar a instar el ple de l'Ajuntament, o i més quan es tracta d'una nova legislatura, de que es doni complement per una vegada i sapiguer si no es fa, per què no es fa. I ara el que sí que a mi m'agradaria saber és, arrel de la informació que ja tinc del que va succeir a la Junta de Portaveus, que se'ns expliqui si es pot fer i si no es pot fer i si no es pot fer per què. Gràcies, senyor Vilajordana. A veure, normalment les mocions, aquesta i qualsevol moció, es presenta al ple de l'Ajuntament i com a tal se dona veu a tots els grups que tenen representació. L'ús que facin de la paraula a cada grup comprendrà que ni vostè ni jo hem d'entrar. En qualsevol cas és com acostumem fer-ho i crec que és la millor manera. I amb aquest punt, jo el que faig com a equip de govern, com a grup, és donar la paraula al regidor perquè expliqui la situació i defensi la moció. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, a ver, que falta gente en la policía, pues falta gente en policía, falta gente en turismo, falta gente en fiestas, falta gente en urbanismo, falta gente en intervención, falta gente en educación, falta gente en todos los sitios, ¿vale? Nosotros muchas veces lo hablamos de que somos un municipio con una extensión que es la que tenemos, con un municipio fraccionado en dos núcleos importantes y 22 urbanizaciones. Esto el otro día estaba hablando yo con Emilio. Y, por ejemplo, con Hospitalet, con unos recursos mucho más amplios que nosotros, con tres dotaciones prácticamente cubren todo el pueblo. Nosotros somos lo que somos, el municipio está esparcido en 22 urbanizaciones y los núcleos y evidentemente que falta gente. Falta gente porque lo que tiene que dotar es de personal y económico, porque si no tampoco se puede traer personal. Antes teníamos un problema que era un tema económico y por eso la gente de la policía local se nos marchaba. Ahora el sueldo de la policía local de este municipio yo creo que es correcto, aceptable, y lo que hay que hacer es intentar generar las plazas que hay y que vengan. En eso estamos y eso en principio para el año que viene intentaremos dotarlo. En Monrocha hacía un servicio, esa moción que se presentó en el 2017 se hicieron las instalaciones y tal. Lo que pasa es que a la raíz de la persona que estaba prácticamente haciendo ese servicio, que era el señor Rafael, se ha jubilado y es verdad que no se ha dotado a nadie. Pero no se ha dotado a nadie porque, le explico, si falta personal, tienen que tener en cuenta que en este municipio el 90% de las incidencias que pasan en este municipio ocurren en Miami. El 90% de las incidencias ocurren en Miami. Claro, tener un policía aquí cuando no hay gente, cuando realmente tenemos carencias, pedimos apoyo a Mossos y también tienen sus problemas, y estamos hablando de Mossos de Escuadra, lo que intentamos es cubrir un servicio donde sea necesario. Hay gente, como le he comentado al señor Francisco, que se está preparando en cursos, y hay gente que está de baja, y otra gente pues que se va, y evidentemente nos cuesta el servicio. Todo es mejorable, porque todo es mejorable. Hasta ahora, siempre que hemos podido,
hemos estado dando ese servicio en el municipio. Lo que pasa es que cuando llega verano, evidentemente, se tiene que reforzar. Si no tenemos gente de refuerzo, ¿qué hacemos? Pues, evidentemente, lo que intentamos es potenciar donde hay más incidencia, que es en el núcleo de Miami. Y ahí estamos. El núcleo de Miami, el núcleo de Baton Rouge y las 22 urbanizaciones. Cuando está en un sitio, no pueden estar en otro. En los actos y fiestas intentan que esté la pareja o el servicio para que de alguna manera intentar regular el tráfico y coordinar las actividades que se puedan hacer. Pero claro, repito, todo es mejorable, pero es que al día de hoy no hay más. Tenemos lo que tenemos. Intentamos coordinar los servicios y los servicios con los Mossos de Escuadra, que también entiendo que hacen lo que pueden, y si no se puede hacer más es porque no hay más. Yo entiendo el malestar que puede haber de alguien que demonios que para hacer cualquier diligencia tenga que bajar a Miami. Yo lo entiendo. Pero tener una persona física el día de hoy, sobre todo en verano, aquí arriba en Monroch, es complicado con la plantilla que tenemos ahora. Yo no digo que el día de mañana ese problema se pueda solucionar, pero al día de hoy, les repito, no llegamos ni allá abajo y tenemos bastantes problemas para cubrir el servicio. Només afegir que l'equip de govern votarà a favor de la moció perquè té la voluntat de que aquest servei es doni doncs, a Montroig, tal com es va donar durant un temps quan teníem efectius suficients. En el moment que tornem a tindre una altra vegada els efectius suficients per cobrir tots els serveis, prioritzant, perquè en aquests moments que estem prioritzant és allà i aquells serveis que més fan falta, dotarem, doncs, com es va fer en el seu moment, del personal per cobrir aquesta moció que ens demana. Vol respondre? Atenent el que diu vostè i agraint-li que doni suport a la moció, el que sí que li demanaria és que hi hagi un compromís explícit de que quan es donin les circumstàncies en temes de personal, que s'executi d'una vegada aquesta moció, però que mentrestant per al 2020 ja es pressuposti en el pressupost del 2020. Bé, el compromís existeix a partir del moment que quan vam presentar l'altra moció l'equip de govern ho va fer, va adequar aquell espai i va adequar una persona. La voluntat i el compromís de que en el proper pressupost es doti de personal no només a la policia, sinó existeix. Després veurem a veure fins on arriben els límits dels diners, d'acord? Però si vol li podem escriure aquí, d'acord? No hi ha problema, però és que existeix, estem a favor de la moció, com ja vam demostrar en l'anterior moció, tenim la ferma voluntat de cobrir aquest servei i el compromís existeix, senyor Vilajosana. Sí, si em permet, voldria fer una pregunta al senyor secretari. Quan s'aprova una moció en un plenari, és d'obligat compliment per l'Ajuntament? Bon dia. Tal com vaig indicar amb el senyor Francisco Chamizo a la sessió passada, jo els agrairia que les preguntes les residissin en seu de secretaria i no en seu plenària, en la mesura que hi ha jurisprudència pacífica en què la interlocució ha de ser entre qui està legitimat democràticament per parlar, cosa que jo no tinc i tots vostès sí que tenen aquesta legitimitat. Dit això, li resoldré en el sentit que una moció és una declaració de voluntat, una declaració d'intencions, però no altera el règim de distribució de competències contingut a l'article 21 i 22 de la llei 785 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, i els articles 55 i 56 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, que aprova el text refós de la llei municipal de règim local de Catalunya. Per tant, més enllà d'aquesta declaració de voluntat que pugui formular el ple, qui li correspon exercir la competència és qui en té la seva titularitat, que és l'alcalde o el ple o en qui hagin delegat aquests dos organismes, disculpi. Gràcies. Una intervenció més. Passaríem, doncs, a la votació. Vots en contra. Abstencions. Vots a favor. Quedaria, doncs, la moció aprovada. Pim. L'últim punt de l'hora del dia seria precs i preguntes.
En aquest cas, per part del grup de Ciutadans, no. Per part del grup de... Són preguntes? Precs i preguntes. Per part del grup d'Esquerra. Sí. Bon dia. La setmana passada vam rebre una queixa dels usuaris que fan servir la piscina municipal i a la piscina petita. Ens han dit que l'aigua estava molt bruta, unes olors molt dolentes, tenia pinassa i que la gent, em sembla que durant dos o tres dies no es va poder banyar. I també hi havia insectes. Heu rebut cap queixa? Bueno, te explico yo un poco por el tema, vale, del sector de los profesionales. Estuve viendo esto, a ver, te explico. Bueno, insectos van en función del aire o que pueda, y es un recoge hojas y un mariposas, que eso, los insectos en las piscinas hay siempre, lo que se coge es un mariposa, el señor de mantenimiento o los monitores que están con los niños o las personas adultas, lo que tienen que tener precauciones que antes que se vayan a bañar, recogerlo. Eso, o sea, el tema de la pequeña, de la piscina infantil, es un tema de que estos días que había una temperatura muy excesiva, el agua pasó de más de 37 grados de temperatura. Entonces, la reacción que hizo por la temperatura del agua y el calor con el cloro fue coger una agua turbia blanquinosa. Es la reacción de la temperatura del cloro con la temperatura del agua, ¿vale? Porque se condensa el cloro y lo que hace es coger ese color blanquecino. No estaba sucia, estaba blanquecina. Lo que estuvimos mirando y adaptando es que para bajar y enfriar la temperatura del agua, ahora lo que hacen es que hasta ahora los niños estaban muy contentos porque el agua de la piscina pequeña estaba muy calentita, y ahora lo que han hecho ha sido por las noches, cuando se acaban de vaciar, la mezclan para que no coja esa temperatura. Fue puntual por la temperatura de la semana pasada, estamos teniendo de calor. No era ni en ningún momento tenía ningún peligro para la salud, ni para la piel, ni nada, porque el cloro es la misma cantidad. Fue un tema de reacción de color con la temperatura del agua, nada más. Para evitar eso, porque es verdad que las madres, pues es normal que se alarmen, lo que hacen ahora es intentar vaciar un 50% de la piscina del agua y enfriarla, para enfriarla de alguna manera. Eso duró un par de días hasta que se detectó por qué era, y ahora la piscina ya está bien. Pero en ningún caso fue un tema de mala coloración ni nada, fue una reacción de calor. Y perdón por la explicación, porque, pero bueno, yo como estoy en... No, cap problema, gràcies. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí. Jo volia fer una pregunta i un prec. Puc fer-los un darrere l'altre? Sí. Tenim entès que s'han fet alguns passos i que inclús en els decrets d'alcaldia recents hi ha algun projecte relacionat amb la fibra òptica al nostre municipi. I voldríem saber quines accions estan previstes en els propers mesos per tal de garantir justament aquesta extensió de la fibra òptica a tot el municipi, que és una qüestió importantíssima per evitar la fractura digital, que cada vegada és més profunda i que també és molt necessari per a les empreses. Bé, ja en l'anterior mandat, des de l'Ajuntament, l'equip de govern es va reunir en diferents ocasions amb diferents operadores per tal de... que fessin la implantació de fibra òptica al nostre municipi. És voluntat de les empreses operadores. Hi ha una normativa europea que crec que és que a finals del 2020, si no recordo malament, ha d'estar implantada a tot el territori, però fins que no arriba aquest moment, doncs, el que podem fer com a ajuntament és anar pressionant i anar demanant, però no tenim, si més no, desconeixem com podem fer perquè ho facin, quina arma, una arma perquè ho facin, si no és voluntat de les empreses operadores i van per resultats, si els surt a compte ho fan i si no els surt a compte no ho fan. En aquests moments hi ha dos, una empresa que penso que ha començat a oferir es diu de, com es diu, perdó, per ràdio, no com la fibra, però amb alta capacitat també, que estan oferint en diferents àmbits del nostre municipi.
Movistar ha començat també a oferir algunes zones de Miami. Aquí al nucli hi ha hagut alguna empresa que també ha començat a oferir, però com li dic, és una qüestió única i exclusivament de la voluntat. Sí, sí, aquí ha volgut. Sí, aquí el nucli de Mont-roig han ofert, el Masmòbil, la xarxa hi és. Sí. Entenem que en els propers mesos, això anirà més perquè, com li deia, tenen un límit amb el temps perquè s'instal·li. Llavors, volia fer un prec molt breu, només per deixar constància que la regidora i portaveu del nostre grup municipal ha estat designada consellera comarcal del Baix Camp. I que això, doncs, em sembla que no em consta que hi hagi cap altre membre de la corporació que ho sigui. No. Crec que almenys deixar-ne constància. Molt bé. Està molt bé. Doncs felicitats a la regidora. Per part de Junts. Sí, bueno, felicitats a la nova consellera, que serà consellera el proper dilluns, dia 15, em sembla que és el ple i que estarem presents per donar-li. També dir-li que jo seré conseller comarcal d'aquí a 2 anys. És que perquè no tenim quota suficient per poder optar tots els que... Com més regidors de Mont-roig hi hagi al Consell Comarcal, millor. Li puc garantir que aquest últim mandat al Consell Comarcal hi havia 3 persones i crec que el resultat ha estat positiu pel municipi. Bé, jo volia fer només una pregunta perquè ens tornen a arribar les mateixes queixes de sempre, no? Que és el tema de la brossa. Llavors, més que tot era deixar o fer alguna pregunta sobre si ja s'ha fet el reforç d'estiu, si hi ha algun pla de millora per aquest estiu, si s'ha de seguir alguna estratègia o si hi ha alguna prevista alguna campanya de conscienciació contra l'incivisme, que em consta que és molt elevat al municipi. Bé, el reforç d'estiu és el que s'acostuma a fer en els últims anys i el que està pressupostat i previst. Per part de l'incivisme i tot això, el que estem treballant ja és encarregar un estudi per tal de valorar quines són les necessitats respecte a la neteja viària i la recollida de residus dintre del nostre municipi. Per tal de saber què és el que més ens convé, donada la nostra realitat geogràfica i social, i per tal de que una vegada tinguem aquest estudi valorar la necessitat o no d'ampliar el servei que tenim amb Secomsa. O sigui, estem treballant en aquest aspecte des d'abans ja de que hi hagués el nou consistori, però la regidora des de que va entrar té l'ordre expressa de que es dediqui única i exclusivament en aquest aspecte. Entenem que cap a finals d'estiu, mitjans de setembre, tindrem ja els primers resultats de quin seria el model de recollida i neteja viària que necessitem a Mont-roig en funció de com deia, la realitat i l'experiència que tenim dels últims anys. Som conscients de que no és el millor servei que estem donant als ciutadans. Som conscients que per part dels ciutadans hi ha un sector que no fa bon ús ni dels contenidors ni de la merda, que treu de casa seva, i això tindrà que també valorar-se, i per això li dic que ho estem estudiant tot. No, estem totalment d'acord en el que com he dit abans, l'incivisme déu-n'hi-do. No només el que és Miami, Mont-roig, sobretot en les urbanitzacions, no? Està augmentant el número de restes que va depositant la gent als boscos veïns, sí. I això sí que s'hauria d'intentar fer com un pla de xoc o per poder controlar-lo. Aquest reforç que em parla, que és només personal o és maquinària? Bueno, el reforç és el que acostuma a ser cada estiu, sobretot és de personal. De maquinària tenim la maquinària que tenim, no hi ha contemplat res. Ha apagat el micro. Dic això perquè vaig fer un parell de preguntes com a membre de la Junta de Secomsa en el seu dia, i parlo de memòria. Sé que es va aprovar en un Consell d'Administració un pla de xoc per Mont-roig el 2018, m'assembla, i crec que no, que sembla que constava de maquinària personal, no?
i crec que no es va arribar a fer. És possible recuperar aquest pla de xoc? Perquè em sembla que parlava d'un pla de xoc fins al 2019 i després del 2019 al 2020 i pico, 2022 o 2023, afegint-lo, diguéssim, a lo que és el contracte de brossa. Sí, Secomsa, arrel de petició per part de l'Ajuntament, durant els últims dos anys ha presentat diferents propostes, les quals han estat debatudes dintre de l'equip de govern i finalment es va creure que no donaven resposta a les necessitats reals que tenim. Per això mateix no es van tirar endavant, es tenen present, es valoren, però el que estem valorant és fer un canvi molt, molt important a tot el que és la neteja viària, la recollida de basures, d'escombraries, perquè més enllà de les propostes aquestes, que com deia, doncs, enteníem que no donaven resposta al que allò que volíem, hem de donar un pas molt important als propers anys en aquest aspecte. Estem a punt, o estem a les acaballes de la contracta que tenim amb Secomsa. També aquestes contractes ens obligava a estar més anys amb Secomsa i volem valorar realment si el que li convé al nostre municipi i als nostres ciutadans és tindre aquest tipus de contracte o tindre un altre tipus de contracte. Si no hi ha cap pregunta més, doncs bona tarda, s'aixeca la sessió.